105.3. Notícies. Presenta Eva Murgui. És dimecres 22 d'octubre. A Sant Feliu, feministes se suma avui a la vaga de totes, amb accions a les places de la ciutat. Però elecció directa en els alcaldes, no una sobrerepresentació de les llistes més votades vulnerant el principi de persona amb un vot. Fem una breu pausa i de seguida tornem amb temes d'actualitat local.